L'any 2010, les associacions ambientals celebraven l'enderrocament de l'últim edifici de l'antiga caserna militar al cim del Turó de l'Home. Avui, però, la coordinadora per a la salvaguarda del Montseny alerta que en el proper Consell Consultiu del Parc Natural s'anuncia una proposta per construir un museu o centre de referència de la meteorologia, una iniciativa que rebutgen. Aquest projecte, una mica per fer un símil amb la política ambiental i relacionada amb parcs naturals que s'està portant a terme, sembla allò del Bulli, doncs el Bulli segona part, no? El Bulli, en aquest cas, va ser el parc natural del Cap de Creus, doncs tampoc es podia fer, es fa una llei, un procediment una mica exprés i exprofés per fer l'ampliació del restaurant. Aquí parlem de lo mateix. La instal·lació ocuparia uns 250 metres quadrats i s'ubicaria a prop de l'antic observatori, que seria enderrocat. La coordinadora s'oposa a aquest projecte perquè entén que contradiu els passos fets fins ara per recuperar la flora i fauna autòctones, com les obres per reduir a la meitat la calçada per accedir al cim del turó. És una part sensible, molt sensible, del Montseny. Si vols fer un museu el pots fer a molts llocs, no cal que el facis al lloc més sensible. De fet, la política del parc natural en els últims 20 anys ha sigut precisament la de treure coses d'allà. Han tret molta runa, les instal·lacions militars, etc. I ara fins i tot volien treure el que quedava, diguéssim, de l'antic observatori meteorològic que ja no està en ús. O sigui, la política sempre ha sigut una mica lògica des del punt de vista ambiental. I ara el que es fa és tot el contrari, gastant-se una calerada. La Diputació de Barcelona té previst informar sobre els detalls del projecte al Consell Consultiu del proper dimarts.